Reasoft és una empresa a l'avantguarda de les noves tecnologies educatives, facilitant productes per a la lectura, l'escriptura, l'aprenentatge i la comunicació. L'equip de Reasoft, amb més de 15 anys d'experiència, es dedica a facilitar programes informàtics per a persones amb dislèxia, TDAH i baixa visió. Un equip de professionals, entre ells psicòlegs, logopedes i professors, s'encarrega de seleccionar els millors productes desenvolupats a Escandinàvia i adaptar-los per a la seva distribució al mercat espanyol. Nos dirigimos a personas que sufren algún trastorno de aprendizaje, como la dislexia, TDAH, discalculia, o a profesionales que quieren sacar el máximo rendimiento a las nuevas tecnologías, o a familias que necesitan un apoyo, una herramienta para que los niños puedan mejorar su rendimiento escolar. Y también a centros educativos que desean mejorar su calidad en su educación mediante las nuevas tecnologías, ¿vale? Otorgando igualdad de oportunidades para los niños con trastorno de aprendizaje. Reasoft compta amb una àmplia oferta de productes per a l'accessibilitat, tant programes informàtics com aparells tecnològics que tenen com a objectiu millorar la vida de les persones amb algun trastorn de l'aprenentatge o baixa visió. El repte de Reasoft és que totes les persones que acudeixen al nostre centre trobin una solució per les seves dificultats. Estudiem cada cas i oferim unes eines que serveixin per superar aquestes dificultats. I quan diem que oferim eines no volem dir que ens quedem només en la venda del programa, sinó que oferim assessorament, oferim explicacions perquè treguin el màxim rendiment als productes i també hi ha la possibilitat de que els nostres clients rebin un seguiment i un tractament al nostre centre reeducatiu. En la seva seu a Barcelona, Reasoft ofereix serveis de tractament, fusionant la reeducació tradicional amb l'aplicació de programes informàtics. Això és precisament el que diferencia el centre d'un gabinet convencional. Al centre de reeducació de Reasoft, les eines informàtiques juguen un paper clau en el procés de millora de la persona. Amb la utilització de programes interactius i multimèdia s'aconsegueix un ambient molt motivador per als nens i nenes amb trastorns de l'aprenentatge. La seva motivació en el procés de reeducació permet que els resultats es vegin reflectits en un major rendiment escolar. La primera cosa que fem és un diagnòstic complet del nen, avaluant les diferents àrees per poder realitzar la intervenció que sigui més adequada per a cadascú. En funció dels resultats de les proves diagnòstiques, els punts que es tractaran a la reeducació psicopedagògica seran aquells en els que el nen hagi obtingut una puntuació pitjor o en les àrees que tingui més dificultats. A les reeducacions normalment utilitzem els programes informàtics que són multisensorials i que motiven i donen autonomia al nen. Encara que l'equip de Reasoft treballa principalment des de Barcelona, es procura que l'atenció als clients d'altres punts del territori espanyol sigui el més completa possible. Per aquest motiu s'ofereix als interessats altres vies de comunicació no presencial, com l'atenció telefònica o a través d'internet. Aquests clients compten amb les mateixes facilitats i reben la mateixa dedicació que els qui s'apropen a l'oficina. Tot i això, la intenció de Reasoft és continuar creixent a nivell estatal i compta ja amb representació en altres comunitats autònomes com Madrid i les Illes Balears. Reasoft no només treballa en la recerca i adaptació de nous productes, també col·labora amb diferents associacions de dislèxia i TDAH, hospitals i universitats d'Espanya. Aquesta col·laboració es basa principalment en la participació en jornades i en l'organització de xerrades informatives. A més, a través de les xarxes socials, Reasoft posa en contacte famílies que es troben en una situació similar i divulga informació d'interès pels afectats.